no s'entendria que a Catalunya formacions sindicals tan importants com aquestes dues i formacions polítiques com les nostres d'alguna forma no dialoguessin i no fóssim tots i totes presents en un possible acord que es pugui fer al país. Doncs sens dubte aquest acord ha de tenir una dimensió nacional, com no pot ser d'una altra manera, però ha de tenir també aquesta dimensió nacional, ha de tenir una dimensió social. Quanta desigualtat suporta la democràcia i quanta desigualtat suporta l'economia? I això el que vol dir, s'ha de traduir en definitiva, és en un pacte social que comenci per una redistribució dels esforços, és a dir, que qui té més, que qui més especula, aporti més precisament per en sortir, per sortir-nos-en. Per nosaltres és important, molt important, la clàusula, la garantia que el pacte fiscal serveix per fer polítiques socials i no per desfiscalitzar el país, dit d'una altra manera. Nosaltres no volem el pacte fiscal per baixar els impostos a les rendes més altes, volem que serveixi precisament per millorar la vida de la gent i els drets socials de la gent. I volem que això estigui negre sobre blanc. I a més volem que s'incorpori un element d'un concert econòmic solidari. I a més, en paral·lel hem dit que això volem que vagi associat i acompanyat del pacte social del que hem parlat. Que no hi ha projecte nacional possible per Catalunya si no és un projecte social, bastit, diguéssim, amb un model social determinat que garanteixi els drets de ciutadania de les persones i si no és un projecte també profundament democràtic i que permet que siguin les persones, els ciutadans, qui puguin decidir també que és allò que valen. Hem d'anar més enllà del que ha estat tradicional fins ara, no hi ha gaire diferències entre el frau fiscal que es produeix al sistema de concert econòmic basc, navarrès o espanyol. El frau està en una situació similar, per tant, la nostra proposta de concert ha d'incloure elements de lluita contra el frau, perquè la volem actualitzar, volem que sigui del dia d'avui. La nostra lluita, la nostra proposta de concert econòmic, doncs, ha de ser integral. S'han de sumar les informacions màximes possibles dels contribuents i alhora també s'han de sumar els màxims esforços personals per fer eficaç l'agència tributària. I és evident doncs, que Catalunya aspira a tenir doncs, una agència tributària única que pugui gestionar tots els seus impostos. Jo crec que també també hi ha una gran coincidència. Ja s'ha permès doncs, parlar de solidaritat amb el conjunt de l'Estat, sobretot també des de la perspectiva de la responsabilitat fiscal. Si no hi ha responsabilitat fiscal no pot haver solidaritat i que hem d'acabar amb aquestes situacions que s'han produït els últims anys de dumping fiscal.